vesprada, benvinguts i benvingudes. Avui, aquesta vesprada, coneixerem la nova radiotelevisió valenciana que suposadament es vol imposar el nou Consell. Jo ho faré molt breu per a que després els companys tinguin tot el temps per a explicar-vos. Bé, el dia del 29 de novembre del 2013, el govern del PP ens deixà negre. Ens deixà sense mitjans públics de comunicació en la nostra llengua. Aquella matinada, una nit molt freda, va ser la nit d'autos. I des d'aleshores, molts han sigut els que cada divendres s'han manifestat a la plaça de Manises, a la porta de les Corts, per reclamar una ràdio i televisió valenciana nostra, en la nostra llengua. Al principi eren molts, han passat més de 30 mesos, i el País Valencià continua sent l'únic territori d'Europa sense mitjans de comunicació en llengua pròpia. Al principi eren tots, tots érem a la plaça. A maig de l'any passat arriba el govern del canvi, el de la valentia. I arribaven les dates, a maig que octubre tindrien tele, a octubre que desembre. Bé, estem a juliol del 2016 i continuem igual, sense mitjans propis. Nosaltres continuem manifestant-nos cada divendres a la plaça. Són molts els que fem costat als treballadors, són molts els que hem fet mercats i mercats replegant signatures per a una ILP que malauradament sembla que ha servit de poc o res. Bé, a hores d'ara ja no som els mateixos, ja no som tots a la plaça. El govern del canvi, el del botànic, sembla que ja no té temps d'atendre els treballadors. I jo estic segura que això no és un problema de diners, perquè ens costa més tindre la televisió tancada que en funcionament. I estic convençuda que no és un problema de tecnicisme, això és un problema de voluntat política, res més. A hores d'ara, jo mateixa, sempre que puc, continuo a la plaça, per dues raons. Perquè com ells, jo també soc treballadora i defenso els meus drets. I perquè com ells, i com tots vosaltres, soc una valenciana que reclama mitjans de comunicació propis. Jo no vaig a contar res més, només dir que no es pot construir una nova ràdio i televisió valenciana des de la vulneració dels drets dels treballadors i vos pregue que presteu atenció, si queda temps farem uns minuts per donar-vos la paraula i presteu atenció perquè possiblement ells vos contaran coses que no hi seran publicades en cap lloc i que el govern que a molts vos representa no vos contarà. Vaig a passar a presentar-vos. Ell és Manel Camarasa, membre del comitè d'empresa, Reis Juan, presidenta de Mil de Nou, i Txelo Miralles, periodista i possiblement una de les cares més conegudes de Ràdio Televisió Valenciana. Moltes gràcies. El temps és vostre. Bé, hem decidit que comenci jo, intento ser breu, tot i que em costa moltíssim, els companys es riuen. Qui em coneix sap que patisc d'una dolència que es diu incontinència verbal i que, a més, si és per parlar-vos dels drets laborals dels treballadors, doncs encara més, perquè tenim absolutament vetada la informació. Escoltareu ben poques entrevistes amb treballadors. Quan llegiu informacions sobre Ràdio Televisió Valenciana, probablement no tindreu mai la informació o la contrapartida del que pensen o del que declaren els treballadors o el comitè d'empresa, que som els treballadors, el comitè. Aleshores, clar, costa condensar quan vols dir i tens tantes coses a dir. No vull deixar passar per alt, a l'hora de començar, l'agraïment més sincer a la gent d'Esquerra Republicana del Camp de Morvedre. Efectivament, els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana hem sigut el fotocol dels partits polítics valencians, allà on anàvem. La setmana passada el company Fitó ho deia en la xerrada de Gandia, no? Que hi havia no sé què ens cridaven, que venia Pedro Sánchez, ens cridaven, que venia, ens cridaven. Venia Pablo Iglesias, reunió en secret, després estava la premsa esperant-nos, però vam anar a aquella reunió en Pablo Iglesias. Tot el món volia parlar amb nosaltres, tot el món es feia la foto amb nosaltres. Quan es presenta Podem al País Valencià,
El col·lectiu ciutadà al qual criden en aquella presentació, que va tocar repetir 4 voltes la meva intervenció, perquè allò estava de gom a gom, la facultat, crec que era la d'Història on es va fer, o la de Filologia, ara no recordo exactament, doncs criden a Mil de Nou, criden la veu del poble valencià mutilada, maltractada, és la veu dels treballadors de Ràdio Televisió Valenciana. I està al YouTube, podeu comprovar-ho, està penjat el vídeo de la meva intervenció. El nostre discurs no ha variat. Estem dient el mateix que dèiem fa 3-4 anys amb el primer ERO sanguinari. Els altres discursos han canviat. Per això és molt d'agrair que hi hagi gent com Esquerra Republicana que encara ens dona la veu. Efectivament, només quedeu vosaltres en les concentracions de cada divendres al Palau de la Generalitat. Les úniques veus de suport que rebem són les d'Esquerra Republicana i no volia deixar passar per alt el nostre agraïment més sincer. També agrair altres veus, com per exemple, és cert i seríem injustos si no reconeguérem que Esquerra Unida en les últimes setmanes ha publicat articles defensant els treballadors, els drets dels treballadors, no a nosaltres com a persona perquè siguem amics o ens caiguem bé o perquè som molt diversos, però els drets són drets i s'han de defensar. Encara com queden partits a l'esquerra de l'espectre polític del País Valencià que se'n recorden del que són els drets laborals als quals ningú treballador hauria de renunciar de cap manera. Seguidament vull explicar per què parlem ara. Evitaré el procés de com s'ha produït, perquè tot és ben casual i són les noves tecnologies quan de sobte portem molt de temps en què la gent ens pregunta i quan expliquem i donem dades es queden així amb els ulls com a plats dient no pot ser que estiguem fent això. Però nosaltres callàvem, callàvem, callàvem. Han passat les eleccions, ningú ens pot penjar el mantra de esteu donant-li vots al Partit Popular. No podíem fer aquest tipus de xerrades abans de les eleccions perquè érem molt conscients que el Partit Popular s'haguera apropiat del nostre discurs i això no anem a consentir-ho, perquè són uns fascinerosos, absolutament, fachendes, feixistes, podríem arribar a dir, per com apliquen, a més, com si tingueren el manual de Goebbels, però degradat, perquè Goebbels tenia un nivell en el Partit Popular del País Valencià, nivell intel·lectual n'hi ha ben poc, però sí, si ells pogueren, s'acostarien a Goebbels. No podien fer aquesta sèrie de xerrades de dalt a baix del País Valencià explicant-li a la gent què ha passat en els darrers 12 mesos, perquè si ho haguerem fet un mes abans de les eleccions, Bonig li haguerem fet la campanya. I el Consell, és a dir, el senyor Puig i la senyora Oltra, haguera tingut un altre mantra que penjar-nos. Com no en tenim prou, és aquesta gent ara s'han aliat amb el Partit Popular, li fan la campanya al Partit Popular. Doncs no, els resultats electorals han sigut els que han sigut sense la participació dels treballadors, que haguerem pogut fer molt de mal. Però tenim un sentit d'estat que potser no tenen les senyories que ocupen els escons a les Corts, que potser no tenen la gent que ocupa un càrrec en una conselleria. I aquest sentit d'estat, de preservar el País Valencià per damunt de tot i el dret a una ràdio i una televisió i el que vulguin, les 1.000 plataformes que vulguin, públiques en valencià i de qualitat i plurals, el tenim molt clar, molt assumit. I per això hem esperat que passaren les eleccions per a explicar a tota la persona que vulga del País Valencià què ha passat i quin perill correm si seguim per la via que seguim. Sabeu que demà s'aprova la llei que recuperarà Ràdio Televisió Valenciana. No sabreu, perquè jo m'acabo d'enterar ara pel Twitter, Rafa Xambó acaba de tuitejar-ho, estan despenjant el nou, eixe nou Cohen de Rosa Vidal, eixe nou Cohen de Fabra, probablement quan torneu a passar per l'edifici de Burjassot ja no estarà, perquè segons les fotos que estan circulant per Twitter estan despenjant aquell nou horrible, que a més era una burda còpia d'altres logos que hi havia per ahir. Amb això, vos vull dir que d'avui per a demà canvien les coses. Podem parlar de com serà la televisió si les coses estan com estan avui. Tampoc assegurem que demà les coses estiguin com estan avui, perquè de la xerrada de Gandia de divendres avui han passat moltes coses. Ja s'han aprovat esmenes,
en les Corts. Hem vist com el Consell s'ha aliat amb Ciudadanos per a impedir que tinguérem un mínim de drets els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana. Hem vist com Podem es desmarca i es manté coherent amb el seu discurs des del primer dia de defensar mínimament els nostres drets. Aleshores, demà què passarà? No ho sabem. De fet, un col·lectiu del sud del país em cridava ahir per a dir per favor, veniu al sud, veniu a parlar-nos, podeu vindre en setembre? I jo li vaig dir, cap problema, encantats. D'ací al setembre, vés a saber on estem i què passa al País Valencià en matèria de radiotelevisió autonòmica. Quan vos parlava del mantra, voldria que farem un exercici, el farem en Gandia l'altre dia. Què vos suggereix el col·lectiu dels treballadors? Si sou sincers amb vosaltres mateixos, i a partir de la informació que teniu. Vos sonarà, bé, en un principi érem, recorda aquell tall de veu, aquella declaració de Mònica Oltra en la tanca, érem el millor valor de la ràdio i la televisió valenciana. Immediatament després d'eleccions vam passar a ser llepaculs manipuladors, tots nosaltres com a col·lectiu. Vos sonarà allò dels privilegis, som uns privilegiats. De fet, em va costar molt explicar-li a la meva filla adolescent que en 16 anys no entenia per què, després de tota la que ens ha caigut, havia d'assumir que sa mare tenia algun privilegi. No, no, la xiqueta no acabava d'entendre on estava el privilegi que tenia sa mare, però crec que ho va entendre. En 16 anys sap més de política que molts adults. I aquesta setmana el mantra que tenim els treballadors és d'haver sigut poc beligerants. És curiós, faig una pausa per a no faltar el respecte a ningú, però és curiós que aquesta entrevista arriba dos o tres dies després, o una, no sé si arriba una setmana, que el mateix autor de l'entrevista es permetera el luxe d'insultar a un company al qual estime profundament i respecte profundament com a professional, com és el company Albert Vicent, a més membre del comitè d'empresa i membre valent. Una persona que s'ha deixat, com tots els companys del comitè, la salut i moltes altres coses en la lluita. No? I que a més, com a periodista, li ho dia en el tuit, a l'autor de l'entrevista li vaig dir perdona, el company Albert Vicent podria donar lliçó, perquè ell insultava com dient mira-los, els treballadors, damunt volen posar-se de model periodístic, no? O volen donar lliçons. I citava Albert Vicent. I li vaig dir perdona, el company Albert Vicent podria donar lliçons de periodisme i moltes altres coses a moltíssima gent en el País Valencià i intuïsc que tu ho saps, Víctor. Això, i ho comente perquè és públic, podeu entrar al meu timeline i trobareu els dos tuits de la conversa. Bé, així les coses. Al cap d'uns dies apareix una entrevista amb Mònica Oltra. En argot, una entrevista del tipus d'aquesta entrevista es coneix com una ensabonà. Val? Ara plantegeu-vos que l'entrevista li la fa algú de les províncies, Alberto Fabra, en eixe to amable. Val? Perquè les paraules, les entrevistes i el periodisme, i això, el periodisme no és objectiu, pot ser lleial, però tots som subjectius i tots diem anem més enllà del que tu estàs dient en les ones o davant de càmera o del que tu estàs escrivint en la teua plana de diari. Aquella entrevista traspua, no sé, fa un personatge quasi idíl·lic, no sé, que podria ser d'una pel·lícula més que de la realitat del País Valencià que estem vivint. Una pobra vicepresidenta que boníssima, que quasi se sent maltractada per la colla de borinots que conformem el col·lectiu de treballadors de Ràdio Televisió Valenciana. Val? I ens acusa de no haver sigut beligerants. Mira, com que mai en la vida ningú ens preguntarà en cap mitjà de comunicació de la caverna mediàtica valenciana, estaria bé dir-li que sempre hem sigut beligerants, sempre. Jo li recordaria a la senyora vicepresidenta que allà per l'any 2002 els treballadors, el comitè d'empresa, va tombar l'intent de privatització d'Eduardo Zaplana i Vicente Sanz. Que per aquella època, probablement, la senyora vicepresidenta no podria estar pendent de les nostres mobilitzacions perquè prou feina tenia desmuntant la formació política en la qual militava en aquell moment. Probablement per això no recorda la beligerància dels treballadors de Ràdio Televisió Valenciana. I estarà bé que el país
també fas a memòria, perquè tots tenim un passat. Jo del meu n'estic prou orgullosa, si més no, del meu passat com a professional, com a persona hauré ficat la pota en mil coses. No? Dol profundament que tota la caverna mediàtica valenciana siga un gran altaveu per a agredir a un col·lectiu de treballadors i que aquesta caverna mediàtica estiga al servei d'un govern que es diu progressista i d'esquerres. Si jo no m'equivoque o no m'he fet molt major, corregiu-me, companys, ser d'esquerres, en primer lloc, o si no en primer lloc, una de les fites fonamentals d'un partit d'esquerres és defensar a la classe treballadora. I nosaltres, per damunt de tot, som classe treballadora. Val? I quan ix el mantra de «és que sou uns llepaculs», no. Com en qualsevol col·lectiu, en tenim de llepaculs importants i tenim verdaders herois, herois i heroïnes. Si algun dia tenim temps, haurem de fer la llista dels herois. Seria un bon post. La llista dels herois de Radio Televisió Valenciana, que n'hi ha uns quants. Val? I això no hem de barrejar-ho, perquè, ho dèiem la setmana passada, ho hem dit per activa i per passiva, treballadors n'hi ha de bons i de dolents al col·lectiu, però tots tenen drets. Com tot el món té el dret a la vivenda, el dret a la sanitat, el dret a la vida, els drets són irrenunciables. I un govern no pot passar per damunt dels drets dels treballadors, que és el que està plantejant-se fer el Botànic. No? Només un acabi ja, i vos deixo amb els meus companys, que segurament aportaran moltes més dades que jo. Després de parlar dels mantres del Consell, o dels mantres del Botànic, darrerament se n'ha passat parlant molt en el procés de quanta gent en som. És que som 1.600, mentida, mai en la vida hem demanat tornar 1.600. Això no ho hem dit mai, i assista el company del comitè que pot donar fe i que pot donar dades. Mai el comitè ha exigit tornar a reobrir una radiotelevisió valenciana amb 1.600 treballadors. Som el primer col·lectiu del món que demana feu-nos el tercer ERO. Ajusteu la plantilla amb el que això comporta. Val? Doncs bé, després dels mantres i quanta gent cal? 1.600? No. El comissari, anava a dir el comissari, és, perdó, en què estaria jo pensant? Això ho haurem d'editar perquè no és comissari, és secretari autonòmic, perdó. El secretari autonòmic de comunicació en aquella primera reunió ens va dir que volia una televisió que en tinguera 50, 100, 150, 200, imagineu-vos l'aspecte, vull dir, de 50, 200, ja vull dir, val? Per a que posaren arxiu, no? Se n'ha parlat des de 50 a 200, a 800 i ara estem en 300. No es pot anar tan a la lleugera en un tema tan greu com és una radiotelevisió pública. Esta setmana, l'escriptor Ignasi Mora, al qual jo segueix des de fa molt de temps, es feia aquesta pregunta, però quanta gent cal? Llavors, si a mi em sembla parlar de centenars de persones em sembla una burrada, sobretot quan me'n recorde del que va arribar a ser Radio Televisió Valenciana. I jo li contestava en el seu article de la veu i li dia, mira, doncs fem números. Tu vols anar a fer una... Quanta gent som així per a fer esta xerrada i poder fer un vídeo? Vos heu posat a comptar? Hi ha tres càmeres, els companys de so, el company que està produint el sarao... N'hi ha dos companys càmera. Vos podeu imaginar el que és la televisió? Que no és anar en el diari, en la llibreta. Val? Com? I una periodista, pendent de les xarxes. Sí. I tuitejant, clar, perquè també som transmèdia, som 2.0, encara que es neguen els companys en assumir que ho som. Aleshores, si fem els comptes, si per a fer una notícia d'un minut en un informatiu necessites enviar un periodista i un càmera, que després necessitaran un operador d'equips, que haurà d'haver un productor, però és que a més després arribem al plató, a l'informatiu, hi ha d'haver un editor, un operador de vídeo, un... Multiplica per a traure que és un informatiu d'una hora. Multiplica si vols fer dos informatius. Multiplica si vols fer un programa informatiu de reportatges. Com 300 persones? Només algú que no tinga ni punyetera idea del que és una ràdio i una tele pot fer una televisió i una ràdio i una plataforma amb 300 persones. Només hi ha dues opcions. O no tenir punyetera idea, amb la qual cosa em planteja que fem pagant a ses senyories per a pontificar sobre temes que no en saben, o no tenir idea
o té mala fe. En ningú dels dos casos m'agrada el panorama que veig. Però el que està molt clar, i això ho ha de saber tot el món, amb 300 persones no es fa una ràdio, una televisió i una plataforma. Ara bé, la llei que aprovarem demà permet fer tota la ràdio i tota la televisió i tot el que vulguen privat, exceptuant els informatius. I això és el que crec que la gent del País Valencià no sap. Val? Però això posa el punt final i ho deixa als meus companys, perquè Manolo en sap molt més que jo del que estava comentant-vos. Com dia Elo, per acabar, no podem assumir una nova radiotelevisió valenciana des de la vulneració dels drets. I no podem assumir una radiotelevisió valenciana pitjor que la que proposava Zaplana i Sanz a principis dels 2000, de la dècada del 2000, que ja es van plantar. Perquè mireu, en aquell moment els treballadors van tombar la privatització ajudats per la plataforma ciutadana perquè hi havia una llei a la qual ens podíem agarrar i podíem denunciar. Amb la llei que s'aprova demà, poden fer el que vulguin. I no podem confiar en que hi hagi bones persones en el govern, perquè els valencians tenim molt clar que podem tindre bones persones de vegades, però de vegades persones prou impresentables. I això no podem deixar a l'atzar, perquè si no, en uns anys podem estar prou pitjor que aquell 29 de novembre. Gràcies. No, no t'ho val. Bueno, els meus companys, Txelo, a més de ser periodista, de ser la primera cara de la televisió pública dels valencians, d'haver sigut mis companya meva també en la ràdio, perquè també estava en la ràdio, a més d'això va ser membre del Consell d'Administració durant l'etapa de Rosa Vidal. I el company Manolo Camarasa és membre del comitè d'empresa, efectivament, és membre de la secció sindical de la CGT, que com sabeu, ha interposat una demanda davant de l'Audiència Nacional de la qual estem pendents. Ara ja sí, Txelo, en voler. Molt bé. Moltes gràcies, Reis. A veure, jo venia cap ací i pensava, no sé si he d'estar en la taula explicant quina tele anem a tindre els valencians o he d'estar entre el públic, perquè els treballadors, Reis està de presidenta de la plataforma, està molt més activa en el sentit d'estar molt més informada o poder tindre accés a certa informació que la resta no arribem, els treballadors de peu. Jo ara estic en la categoria de treballadora a peu. A mi, com a la resta de companys, em van tirar al carrer primer, com a la resta de companys, no, el meu procés és, primer jo vaig ser afectada en el primer ERO, que va ser en el que vam obtindre una sentència favorable en la que es vulnerava els nostres drets, els drets fonamentals dels treballadors. Després d'aquest primer ERO, que va ser en febrer, que em van tirar al carrer, vam viure el mes fatal aquell de novembre, on es va tancar la tele, i després, en el mes de març, crec que va ser, vaig tornar a l'atur perquè em van tornar a afectar en el segon ERO i ahir sí que ja entràvem tots els treballadors. Tots els treballadors vam entrar a formar part d'aquesta gran empresa pública d'aquest país on hi ha tant de treballador esperant aquesta oportunitat. Ara ja molts dels que estàvem en l'atur ja no rebem cap prestació, ja no cobrem res i estem esperant a veure què decideixen els nostres polítics, a veure què fem, què fan amb nosaltres. Jo venia pensant això, dic, jo hauria d'estar ahir entre el públic preguntant, perquè nosaltres l'única font d'informació que tenim, els treballadors, és poder acudir tots els divendres a la plaça de Manises per escoltar el nostre comitè d'empresa, que tot i que els polítics no el volen reconèixer, per a nosaltres, per als treballadors, són els nostres portaveus i són la nostra referència en tota aquesta lluita. Per tant, si vols tindre informació de primera mà, has d'anar a la plaça de la General, a la plaça Manises, al Palau de la Generalitat, a informar-te tots els divendres. Si no és això, has de seguir els diferents sindicats per Twitter o per Facebook. I la tercera opció que tens és la dels diaris, que com ha explicat Reis, és la caverna mediàtica del poder i ahir simplement el que fas és indignar-te perquè llegis cada barbaritat sobre la teua vida, perquè realment estan machacant la nostra vida, tant els polítics com els periodistes que estan ara en aquests moments informant, que el desesperes i cada volta estàs més contracturat i més malalt. I per tant, aquestes són les nostres fonts d'informació i no n'hi ha més.
Reis ha explicat molt bé quina és la nostra situació. Jo no sé si contar-vos un poc de cara a la llei que s'aprovarà demà. En aquests moments, avui mateixa, avui en aquests moments, els treballadors no tenim dret a tornar al nostre lloc de treball. Tenim l'opció, pel que han aprovat, pel que es va debatre en les esmenes i quedem a saber com han quedat, tenim l'opció d'entrar a treballar de manera temporal els treballadors que tenim oposició, o sigui, els treballadors que tenim oposició d'aquests 1.600, hi havia gent que tenia oposició i altra que no n'hi tenia. Els que tenim oposició, els tres d'ací tenim oposició, ara tenim el dret a tornar a la tele de forma temporal amb un contracte temporal d'un any i després es poden tirar al carrer i ja hem d'optar a una nova plaça passant per un nou procés d'oposicions. Nosaltres no ho volem, això, perquè nosaltres ja tenim unes oposicions fetes legalment en el seu moment i volem que aquestes oposicions tinguin validesa. En aquests moments, aquesta és la nostra situació. Si, quan obriguen el termini per a presentar-te voluntàriament a treballar, vols optar, has de tindre oposició i després de ser un any, quan ja estiga funcionant aquella tele, perquè no són tontos, o sigui, saben que els únics que poden posar en marxa aquella televisió som els treballadors que hem estat allà dins, els que tenim una experiència i els que hem fet funcionar aquella tele. De qualitat o no de qualitat, no entrem en aquest tema. Per tant, aquesta és la nostra situació. Després ens tiraran al carrer perquè ja tindran ensenyats els que ja han d'ensenyar i allò ja funcionarà. Això és en aquests moments, perquè clar, la nostra vida canvia d'un dia a un altre, demà pot ser que en la llei, de repent, Antonio Montiel, que és l'únic coherent en tot aquest procés, de moment, es convença a tots els altres que tenim dret a tornar al nostre lloc de treball i si no els convenç, doncs aquesta serà la nostra situació. No sabem què va passar. Estem pendents de la sentència de l'Audiència Nacional, que després Camarasa vos ho contarà, què és el que ha passat ahir. Estem pendents de moltes coses. No podem fer una vida normal perquè no la podem fer. No podem buscar un treball, no podem tornar al nostre treball i ahir estem, esperant a veure què passa. Esperant a veure què passa. Com ha dit Reis, jo vaig estar en el Consell d'Administració en l'última etapa. Vaig estar proposada per el PSPB, va proposar perquè era una gran professional i pensaven que la meva experiència podia ser útil en aquell Consell d'Administració. Ara he de dir que jo no sé res del PSPB des del mes d'agost de l'any passat. No sé absolutament res d'ells. Suposo que ja no sóc bona professional, no sé. Però bé, en aquesta temporada en què vaig estar en el Consell d'Administració, vaig viure 8 mesos, van ser 8 mesos, en els que vaig poder viure en primera línia el que significa estar pendent d'un tribunal. Perquè en aquella època va entrar una nova directora que va entrar a netejar la porqueria de Canal 9, que va entrar a fer una televisió de qualitat i que va fugir per pates el mes de novembre quan va entangar la tele perquè ella no volia que allò li esguitara de cap manera perquè ella era una advocada de l'Estat i allò no li podia esguitar. I per tant va fugir i allí es va quedar allò empantanat. Avui han llevat el seu 9, que va canviar el 9 del número amb un 9 de lletretes. Durant aquells 8 mesos, nosaltres, els membres de l'oposició del Consell d'Administració, li diem: Rosa, parem l'ERO. Parem l'ERO perquè això és una llosa. No podem fer cap televisió fins que no s'aclarisca el tema de l'ERO. Que no, que això és cosa del passat. Jo estic així per a parlar de futur, això és cosa del passat. Així estic jo per a parlar de futur. Va arribar el mes de novembre i el Tribunal Superior de Justícia va dir: els treballadors tenen raó, s'ha vulnerat els seus drets fonamentals i han de tornar tots a la tele. Cama fuig, va escampar el poll i allí està allò abandonat des d'aquells moments. En aquests moments hi ha allí uns homes, hi ha 3 homes que són els liquidadors, estan els companys de documentació, que són 23 persones que en l'últim ERO d'extinció de l'activitat els sindicats van pactar que com a mínim que es mantinguera la gent del Departament de Documentació, que allí tenim un patrimoni per als valencians que sabeu tots que és molt important i com a mínim això ho tenim en mans de grans professionals. Allí estan estos pobres nostres, que de fet ni els netegen el lloc on estan, pobres personetes nostres, i allí estan ells i uns liquidadors. I no sabem què passa allí dins. Mentrestant, què ha passat? Es va confirmar que efectivament fins que no es solucionara el problema laboral dels treballadors no es podia posar en marxa una televisió. I ara estem exactament en el mateix cas. Perquè no es pot posar en marxa cap televisió de la que puguen estar pensant perquè estan pendents de solucionar el problema dels drets dels treballadors. I això va ser així i tenen una nova llosa. Estem ahí
i no es poden fumigar, perquè si pogueren es fumigarien, però no poden. Fins que no isca una sentència, ahir no s'aclareix res, a no ser que, d'alguna manera, hagueren acordat en el comitè d'empresa una solució pactada al problema. El comitè, i suposo que us ho comentarà Manuel, es ha fet propostes que ells no han acceptat. I, de fet, el comissari, que deia Reis, el secretari autonòmic de comunicació, va dir que en l'Audiència Nacional ens veurem i que si és una sentència favorable a nosaltres, que pagarà Montoro. Però bé, això està ahí, imagineu-se el perfil dels personatges. Ara no sé exactament què volia dir, però bé, que el problema de... Sí. Quan es tanca la tele, quan apareix el nou govern progressista, quan tots teníem les esperances obertes de que allò anava a canviar de veritat, ahir vaig veure que la primera notícia en la que es diu que es vol prescindir dels treballadors és del mes de juliol de fa un any. És una notícia que es publica en El País i que es diu la ruta per a obrir Canal 9. Ahir, ja fa un any, es diu que s'ha de prescindir dels treballadors. O sigui, mira si ho tenien clar des d'un primer moment que no anaven a comptar amb nosaltres. I com ho fem per a fer aquest procés llarguet, per a que la gent es crega que estem fent sense fer res, per a que es parli de la tele, però així, passant, per com podem enganyar a la gent? I la solució va ser, passem el tema a les Corts. Som un govern molt independent, volem un mitjà molt independent, no volem clavar les mans per a res en la nova televisió i les Corts, on estan representats tota la societat, tot el poble valencià, on estan els diputats, que debatisquen ells i que trien què volem fer en la nostra llei. Això és un procés llarguíssim en què els treballadors hem hagut de passar per comissions d'experts, on ha anat tota classe de persones, algunes interessants, la majoria no eren interessants, a contar els misteris de l'ànima d'una televisió. En cap moment es va cridar els treballadors perquè pogueren anar a contar la seva experiència. Van haver d'anar en la segona ronda on ja anaven els teloners. Hem aguantat les comissions d'experts. Hem aguantat les comissions de radiotelevisió, que si les esmenes, que si les batalles campals, i sempre el tema dels treballadors enmig. No sabem per què no ens volen, però no ens volen. I van optar per la via llarga. I ahí està, la via llarga s'acaba demà. A partir d'ahir no sabem què passarà, perquè resulta que s'aprovarà demà la llei, el dia 27 s'aprovarà el Consell Rector, que s'encarregarà de dirigir aquella empresa i que s'encarregarà de triar el nou director, i aquest nou director estarà triat en el mes de setembre. Queden dos mesos ahir en què tot el poder i la glòria de la televisió queden en mans de Presidència. En aquests dos mesos, Presidència pot fer el que li doni la gana perquè la llei li dona permís per a fer-ho. No sabem què passarà en aquests dos mesos. Mentrestant, Presidència va fent, perquè Presidència no s'ha quedat sentadeta en casa esperant a veure què passa en les Corts. I el secretari autonòmic de comunicació va fent faena, ell té un equip i van treballant. Acaben de fer ara una, no sé exactament el nom tècnic, com era, la consulta preliminar del mercat audiovisual. I dius, això què és? S'han dedicat a dir a les productores, a dir al sector audiovisual, que és l'altra part matxacada de tot aquest procés, perquè una cosa són els treballadors i l'altra part és el sector audiovisual, que s'ha quedat a zero. O sigui, l'índex d'atur en el sector audiovisual és quasi del 100%. Aquest sector està desesperat, exactament igual que els treballadors de la tele. Els ha dit, presenteu-me programes, això des de Presidència, presenteu-me programes per a la nova televisió. Anem a veure quin és el nivell de les nostres productores i anem a començar a seleccionar programes que li puguen interessar en un futur a un director que encara, o directora que encara no existeix. I tu dius, i això per què? Si no tens res a veure, si tu no pots tocar, posar les manetes dins de la televisió, per què estàs fent això? Quin és el teu objectiu? Ahí està la pregunta. Què passa? Que el sector audiovisual està desesperat i presenta projectes a aquestes històries, però no té garantia que el contracten. No té garantia d'absolutament res, ni les productores, ni els treballadors als quals les productores acudeixen perquè t'ofereixen programes. A mi m'han oferit programes per a presentar a la televisió. Txelo, podem posar el teu nom per a aquest projecte? Sí, poseu-lo, però no sé si vos anirà massa bé. O sigui, i el busquen, i clar, i tu estàs ahí i dius, jo no sé què he de fer, però bueno, posa'm.
I jo, per exemple, estic en dos o tres programes per a la futura televisió. No sé què serà d'ell, si es donarà alguna cosa o no, però bueno, el nom està per ahir rodant i quan el veig em diran, mira, esta xica, que ganes de treballar-te. Bueno, la cosa és que estan enganyant-nos a tots. Estan enganyant als treballadors, estan enganyant a la societat, que tu vas per ahir i el diuen, a la Txelo, que ja van obrir la tele, que contenta estaràs. I tu fas cara de pòquer i dius, no, no la van a obrir. Com que no? Si ho han dit en la tele o ho han dit en... I ho ha dit i ho ha dit. Que diguen el que vulguin, la situació és esta. Van aprovar una llei, estem a l'espera d'una sentència judicial i estem esperant a veure què fan. Perquè segons el que facin, la cagaran més o menys. I en tot moment els treballadors, representats pel comitè d'empresa, els ho està avisant. I ara sabreu de què els estan avisant, perquè poden complicar les coses molt més del que estan. Perquè fins ara era molt més barat obrir-la que tindre-la tancada. Però a mesura que passa el temps, això va canviant. Això va canviant i la culpa la tenen ells, no la tenen els treballadors. I jo no sé si ha quedat un poc clar la situació, però això és el que n'hi ha. I ara, si a cas, Manel, que ho arredonisca del tot. Bé, jo en primer lloc volia donar també les gràcies a Esquerra Republicana per donar-nos este altaveu, perquè... especialment durant este... Perquè em sent raro, perquè ningú em deixa parlar. No, perquè especialment durant este any que de canvi de govern hem trobat a faltar aquest recolzament en els mitjans de comunicació. Els meus companys parlaven de la caverna mediàtica. Jo el vaig anomenar lobby, és un lobby periodístic que té interessos en la nova televisió i per això un dia sí i un altre també, quan no és... la persona que ha dit Reis és un altre company, o ve de la Unió de Periodistes, o ve del diari Levante, o ve del València Plaza, és a dir... O del Temps. O del Temps. O de les províncies. O és de la Unió, és a dir, rebem de tot el món, però... O del món, del mundo també, sí. Però està clar que hi ha interessos, no? Ens tenen callats, no volen que s'expressem, per això este altaveu pues, és molt d'agrair i bé, i a continuació vaig un poc a comentar quina és la situació encara que les meves companyes ja l'han avançat. Demà s'aprova aquesta llei, que és una llei que nosaltres com a comitè pensem que està bé, és una llei participativa, és una llei que té òrgans de control, se pot millorar moltes coses, però en el tema dels ex-treballadors, pressupost no complís allò que ens varen prometre en campanya electoral, els partits que ara estan al govern. Este comitè sempre ha tingut molt sentit d'empresa, de tirar endavant, inclús tenia una voluntat negociadora en el Partit Popular, en el tancament, doncs, li farem una proposta a Císcar, una proposta que jo crec que ni se van llegir, però que era una proposta molt dura per a nosaltres, perquè suposava que renunciàvem a molts llocs de treball i dir-los a molts companys que doncs, potser pot ser que tu no estigues. No? Com a sindicats això té un cost molt important. Li ho farem al Partit Popular i li ho hem fet per dos voltes a este govern. Li hem fet dos propostes. Vaig breument a resumir-les. La primera proposta, efectivament, era fer un tercer ERO, i la farem al principi de prendre possessió este govern. Parlaven de parar la liquidació, és una cosa que nosaltres pensem que és fonamental i que sempre se pot fer, perquè recordem que la SAU, que és la que està denunciada, no es pot liquidar fins a que no s'acaben tots els processos judicials que estan oberts, i a partir d'ahí tornar els 1.600 treballadors per a després fer un tercer ERO. Com deia Reis, és molt dur proposar-li al govern que faci un tercer ERO, però pensàvem que podia ser una solució. Després de donar-nos moltes llargues, doncs ens diguem que no, perquè hi havia una possible prevaricació, total excuses, perquè prevaricació, els nostres serveis jurídics no la veiem per cap puesto. Després li farem una proposta, crec que va ser al mes d'abril, una proposta que passava per la retirada de la demanda judicial que nosaltres tenim, el meu sindicat CGT, davant l'Audiència Nacional. També és una proposta que suposa claudicar en moltes coses i cedir en moltes coses, però és una proposta molt sensata. Molt sensata, amb un nombre de treballadors per determinar, no posàvem nombre, al voltant, si pregunteu, doncs, al voltant entre les 800 i les 1.000 persones, per a fer una tele de qualitat. Per què? Perquè estimem que després de
quasi 3 anys que els valencians no tindrem tele, ens mereixem una tele de qualitat, una tele que siga un autèntic servei públic. Després de donar-nos també moltes llargues i anar enganyant-nos un any, perquè és la sensació que tenim, que han estat un any enganyant-nos, no ens han dit que no, però no ens han contestat, és a dir, el tema ha caigut en l'oblit i no s'ha tingut en compte. Per què? Perquè ells tenien molt clar, des del primer moment, quin és el model de televisió que volen. Volen una televisió amb 300 persones que, curiosament, es dedicarien als serveis informatius, curiosament, i la resta, externalitzar-ho, privatitzar-ho. Un model més prop del que és el model Aragó o el model Múrcia. Comunitats, en el cas de Múrcia, una comunitat uniprovincial que no té llengua pròpia en tots els respectes, però que no és el model que els valencians pensem que ens mereixem. Sobretot després de ser, durant quasi 3 anys, l'única televisió a tota Europa que estava tancada. Una televisió amb una tradició, una comunitat amb una tradició de 24 anys de televisió i una televisió amb llengua pròpia. Ens han estat enganyant perquè des del primer moment el que ara ens diu el secretari autonòmic de comunicació és el mateix que ens va dir la primera reunió que tinguérem a l'agost de l'any passat, que volia una televisió amb 300 persones, que després ja veurem com se podia entrar. Donar-li-la a grups mediàtics que estan en el cap de tots nosaltres. Pensem en el grup Levante, que curiosament té una xarxa de repetidors d'emissores en TDT, donar-li-ho a Mediapro, que també curiosament un dia ve roures i li perdonen un deute que tenien. Pues si som mal pensats i crec que hem de ser-ho per tot el que ha passat, probablement aquestes empreses pues, agarraran un tros d'aquest pastís. Després ho emmascararan i diran n'hi ha productores valencianes que també fan programes, però la majoria serà per a aquests grups mediàtics. Per favors, per el que siga. I aquest model és el mateix, o pitjor, del que volia fer el Partit Popular. Recordem que en el model de Rosa Vidal se volia fer alguna cosa pareguda. En aquest moment estava Sequoia, estava Vèrtice, ara ha canviat, en vegades ser aquestes empreses que eren amigues o afins al PP, doncs ara seran unes altres. Aquest és el model que ells volen fer. Per això no volen parlar de negociació, no volen parlar de drets laborals, s'han desdit del que ens havien promès en campanya electoral. Jo recordo al president anant al centre de Burjassot i en el seu autobús de campanya, recordo també algunes paraules de la vicepresidenta, la nit del tancament, dient això és un colp d'estat, i en la tanca, com comentava Reis, no? I ara pues, resulta que no, que ells no havien promès res. Ens han marejat en el tema de la llei, a última hora s'han despenjat en un informe del Consell Jurídic Consultiu, que és un òrgan que va crear el PP per a dir que si ens donaven drets o privilegis, entre cometes, pues que probablement hi hauria una pluja de denúncies. No? Davant d'això, nosaltres no podem fer altra cosa que insistir en la nostra demanda. Una demanda que CGT va posar en el seu moment fa 2 anys contra el Partit Popular, i que mai pensàvem que l'anaven a utilitzar contra un govern progressista. Pensàvem que bueno, estava posada sí, no teníem ni idea de si havia d'haver un canvi de govern, però bueno, tots alegrarem la nit de que se van ganar les eleccions perquè la gent que ens havia donat suport pues, pensàvem que no faria falta utilitzar aquesta demanda. No? Però ara és l'única alternativa, l'únic camí que tenim. No? Malgrat que nosaltres no volem arribar a aquest moment, encara que, com vas dir l'altre dia a les Corts, ens donaria satisfacció que traure una sentència de nul·litat, les conseqüències que tindria aquesta sentència serien molt negatives per al País Valencià. Per què? En primer lloc, per les conseqüències econòmiques. Nosaltres hem estimat un cost a 31 de desembre de 2016 de 150 milions d'euros que costaria. Hi hauria que pagar tots els salaris de tramitació, és a dir, la nòmina de tots els treballadors, que estimem que entre la nòmina i el cost de la Seguretat Social són 60 milions per any, 2 anys i mig, més o menys, ens dona aquesta quantitat de 150 milions. És de veure que els treballadors tornarien la indemnització, però s'hauria de fer un tercer ERO o no sé què passaria. No? Si la sentència s'allarga en el temps, hauríem d'afegir aquests 60 milions per any, la qual cosa podríem arribar a 200 milions.
Aquesta quantitat és impagable. És impagable, tots coneguem l'estat de la caixa de la comunitat. Estem reclamant diners a Madrid, del FLA, de la infrafinanciació, i com pot este govern jugar-se-la a una sentència de nul·litat, que és molt possible, i no perquè ho diguem nosaltres, que som els que hem presentat la demanda. Hi ha informes de gent molt important, com per exemple un informe que van encarregar els companys de la UGT, fet per Maria Emília Casas, que va ser presidenta del Tribunal Constitucional, que és demoledor. És un informe que diu que l'ERO va ser nul sí o sí, pràcticament. Hi ha un altre informe fet per Tomàs Sala, que també diu el mateix. I no només pot ser nul pel que consta en la demanda que ja està posada, sinó per moltes coses que s'han fet, moltes coses que ha fet el Partit Popular i moltes coses que s'estan fent ara, que ha fet este govern. I moltes coses que pot ser que d'ací a la reobertura de la nova Ràdio Televisió Valenciana facin. Perquè és el que tenen les presses, no? Sembla que després del resultat de les eleccions generals s'han arribat les presses per obrir, no? Per això lo de pues una plantilla provisional per a posar en marxa, si pot ser el 9 d'octubre millor que si és el 29 de novembre, no? Però és molt trist que basem tota la nostra esperança en aquesta demanda. Tots sabem com funciona el tema judicial, no tenim data, no tenim data de judici. Nosaltres estimem que anant tot molt bé pot ser a final d'any celebrar el judici, però no és res fixe, o sigui, se pot allargar. En aquest cas, el Partit Socialista també ha jugat en els treballadors, perquè no vull entrar en molts detalls perquè el tema és molt llarg, però la demanda està pendent de la retirada del recurs d'inconstitucionalitat que va presentar el PSOE. Un recurs que només arribarà al govern del Partit Socialista va dir que el retiraria. Bé, les eleccions van ser al maig de l'any passat i el Partit Socialista va demanar la retirada d'aquest recurs. Són paraules literals, perquè Ximo Puig va dir per a que els treballadors recuperen la tutela judicial, és a dir, per a que s'obriga com si la tutela judicial fora cosa que ell mos tinguera que donar. Doncs bé, es va retirar el 29 de gener, però no es va retirar correctament. Sembla que hi ha una errada o dues errades en aquesta retirada i el tema allarga la resolució, la data del judici. Si volen que recuperem la tutela judicial, el més just seria presentar i fer les coses bé per a que efectivament anem a judici i siga el jutge el que diga el que ha de fer. No? Entenem que hi ha una mala intenció per part del PSOE, el Partit Socialista en aquest cas, perquè no fa més que retardar la celebració del judici. Amb quina intenció? Probablement amb la intenció que el judici isca després que aquesta nova tele que es va votar demà ja estigui en funcionament. No sé si per a pressionar al jutge o per a què, però el cas és que el tema s'està retrasant i el que volem és que arribi aquest moment. Ja tenim ganes que efectivament es celebre el judici per a demostrar tot el que ha passat i perquè tenim moltes confiances. Malgrat que, com dia, no ens agradaria arribar a aquest punt perquè les conseqüències econòmiques són moltes, però també hi ha moltíssimes altres conseqüències. Una sentència de nul·litat, 150-200 milions, podria suposar el tancament d'aquesta nova tele que no ha acabat d'eixir, perquè segurament vindrà el Montoro de Tor qui estiga i dirà jo no te vaig a donar diners per a fer una nova tele quan has de pagar 200 milions. És a dir, que tot el treball que estan fent les Corts i totes aquestes esperances que s'estan posant en el sector audiovisual pot ser que es queden en no res. Pot ser que assistim a un segon tancament d'una breu corporació de mitjans de valencians. No? Tornem a carregar-nos el sector audiovisual, que ara sembla que pot alçar un poc el cap. No? Però també té un cost polític important, no? Que el govern s'hauria d'estudiar. I és que, si finalment es celebra el judici, el govern, aquest govern que qualificava, com deia, colp d'estat, prevaricació, aquest govern haurà d'anar a l'Audiència Nacional a defensar la legalitat de l'ERO del Partit Popular. Això no hi ha com convencer-ho, no? Dius, a veure, fa dos anys estàveu en contra i tot el món votant la tanca i diguem-se un colp d'estat i tots els polítics, i ara aneu a defensar que aquest ERO va ser legal? Com ho explicareu a la societat? No?
Però sembla que ells se la volen jugar, se la volen jugar en el judici en la ruleta russa. Un judici o este, pot ser ajustat a dret, cosa que digamos, ells mateixos ens han reconegut que no pot ser. Pot ser improcedent o pot ser nul. Ells confien en que la sentència siga d'improcedència. Una improcedència els vindria de categoria, perquè una improcedència suposaria que ens pagarien algo més de diners. Nosaltres ho hem valorat això en una quantitat al voltant dels 5 milions d'euros. Ens pagarien la diferència entre els dies d'indemnització que cobraren i els 45 dies, però es donaria també la possibilitat de contratar a dit a qui ells volgueren. Clar, seria una solució perfecta. Per això pensem que el retras en la retirada del recurs pot anar per ahí, és a dir, bueno, pues que la subem a judici, en el judici, i si mos és improcedent, pues bé, ja tenim una tele en funcionament, hem fet unes proves d'oposició, n'hi ha 200, 300 persones, i després, si me fa falta més gent, pues ja triaré jo a qui vulga. No? Però clar, pot eixir nul, i nosaltres estimem que va ser nul, però no perquè siguem optimistes, és que ho estan fent molt malament. Per això demanem diàleg. No, mai és tard per a dialogar. La nostra oferta, les nostres ofertes estan damunt de la taula i estem oberts a aquesta negociació que no s'ha produït fins al moment. No hi ha hagut una negociació. Una negociació, jo entenc que és quan dues persones volen arribar a un acord i s'assenten i posen una data i un calendari, pues mira, això no m'agrada, llevem, però no, només se'ls ha entregat les nostres propostes i n'hi han contestat. Després, indirectament, ens han dit no, anem a fer el que diguen les Corts i això entrarà en la llei, sempre donant-me esperances per a demà, el que diguen la llei. Ara, la llei entrarà demà i ens diuen no, pot ser que quan entre el Consell Rector i la Direcció General, pues pot ser que s'arribi un acord i bueno, pues que entre més gent i que se tinguin en compte pues, l'haver passat unes proves de selecció, unes oposicions, l'antiguitat, però tot és per a demà. El fet és que en breu se posarà en funcionament una tele provisional i que com a molt, segons els nombres que circulen per ahí, 150 o 200 treballadors entraran a treballar d'una manera provisional. 4 mesos, un any, el temps que siga. Però això no és defensar els nostres drets, com diuen en els seus programes polítics. I vaig a contar un poc el model ICD de les 300 persones. Rei ho ha avançat abans. El tema dels mantras. Hi ha un mantra que fa molt de temps que el PP el va començar i estos han cregut, i és que els treballadors de Radio Televisió Valenciana tenia més treballadors que Antena 3, Telecinco, La Sexta, la BBC i la Radio Televisió Australiana. No? És a dir, és una cosa... això és mentira. Jo tinc unes dades que vos vaig a donar així. Fa uns mesos va vindre Roures a fer una conferència a València, que Roures sembla que és molt amic ara del secretari... El de la ONG? Sí, sí. És molt amic del secretari del secretari autonòmic de comunicació, no? I sembla que ha perdonat un deute que tenien, no? Per coses del futbol i de més, no? I el tio va dir pues, en tota la seva cara que sí que és possible fer una tele amb 300 persones, que la sexta ho feia, no? I ho fa. Bé, jo me vaig preparar per a la meva compareixença l'altre dia, el que passa és que en 8 minuts no m'he donat temps, però me vaig preparar, si la trobo, que la tinc així, me vaig preparar i bueno, vaig cridar als companys que treballen per a Mediapro, companys de CGT, per a Mediapro i per a les seues empreses. La Sexta és de veres, que té una plantilla al voltant de les 300 persones, que són en la seva major part són directius, però té tot un entramat d'empreses filials que depenen de Mediapro i que fan pujar moltíssim més el nombre de treballadors. Per exemple, 640 persones treballen en una productora que es diu Liquid Media, que fa els programes informatius, a més de Al Rojo Vivo, Más Vale Tarde, i que inclús fa coses per a Antena 3, perquè com sabeu està en el mateix grup. Oberon és una altra empresa que treballa per a Mediapro i té una plantilla de 200 persones. Globomedia té 180 treballadors i fa El Intermedio, El Club de la Comèdia, Zapeando i El Objetivo. Hi ha una productora un poc fantasma que es diu 100 Balas,
que té en plantilla 4 treballadors, però que ha arribat, segons me diuen els companys, ha arribat a tindre 400 treballadors puntualment per a fer programes. A més d'això, les delegacions de Barcelona i de Sevilla treballen amb CBM, que és una empresa de Sequoia, de la que ja hem parlat. L'equip tècnic de MediaPro el posa MediaArena. Teviste, que elaboreu en els crèdits, és l'empresa que es dedica al tema de la roba, i és totes aquestes empreses depenen de MediaPro. Métrico és l'empresa que fa els decorados. Bé, així anar tirant per damunt, probablement estarem al voltant de les 2.000 persones. És a dir, quan algú vos diga que la Sexta funciona amb 300 persones, li podeu dir de la meva part que és mentira, que la plantilla està al voltant de les 2.000 persones. Això sense comptar en què, per exemple, en alguns moments, segons me contaven els companys, el 30% de la plantilla dels informatius ha sigut coberta per becaris. Ja sabem en quines condicions treballen alguns becaris en algunes empreses. En alguns moments ha arribat a tindre un 40% de contractats fixos discontinus, és a dir, gent que porta 10 anys, que el contraten per a 6 mesos, l'envien a l'atur, el tornen a contractar. Un sou d'un redactor, un salari anual, són 22.000 euros. Les jornades podeu imaginar com són. És a dir, no fan 8 hores, treballen cap de setmana, això sí, els paguen les guàrdies nocturnes. Este és el model que vol el Partit Socialista i Compromís, el govern valencià, per a la nova televisió. Este és el model que pensen que els valencians ens mereixem, no? S'ompli molt la boca de dir, no, és que hem de donar oportunitat als nous licenciats. Pues que sàpiguen els nous licenciats que les condicions laborals que tindran en esta nova televisió probablement seran molt paregudes a aquestes. I res més, volia insistir en que nosaltres pensem que l'única via per a solucionar aquest tema laboral és la negociació, és el parlar, és el sentar-se a parlar amb nosaltres, que som els que hem posat la demanda dins del comitè, és a dir, en tot el comitè, per arribar a aquest acord. Un acord que seria molt més econòmic per a la societat valenciana i que permetria tindre una ràdio i una televisió públiques ja, amb la completa seguretat de que no hi haurà posteriors demandes, és a dir, que la via judicial, perquè hi ha un compromís en la proposta que li farem, la via judicial quedaria finiquitada. Mai és tard, pensem que en qualsevol moment, i continuem esperant, a lo millor som uns il·lusos, no? Però crec que per responsabilitat els gestors no poden jugar amb els diners dels contribuents, no se pot dir, no és que Madrid no mos dona diners i després me la xue a aquests 200 milions, que probablement eixirien de la dependència, de la sanitat, de l'educació, de totes aquestes coses, no? Per això demane que rescate, que este govern, com deia en la seva campanya, que rescate a les persones i que actue amb valentia, sentar-se a negociar amb els autèntics representants dels treballadors, que és el comitè d'empresa. Només, jo només volia afegir una dada que potser no sabeu, i és que la persona que va soltar aquell primer mantra de que érem més que Antena 3, Telecinco, la Sexta, tot allò, és un company que va fer l'oposició per a treballar a Ràdio Televisió Valenciana, la mateixa oposició que vaig fer jo, no la va aprovar, probablement per això diu que estaven amanyades. Estem parlant de l'any 1992 i vos asseguro que no està ben amanyades, perquè a mi algú de l'estaf em va jurar que fera el que fera no anava a provar l'oposició. És a dir, jo he estat molt estimada en l'empresa des del principi. Val? Doncs eixa persona és que es presenta a unes oposicions, no les aprova, és qui llança en l'any 2012 el mantra de la plantilla i ara és un dels noms que sona per a director general. Podríem anar a un notari a posar la llista, a veure si encertem. Si encertem, fem una porra o fem un sopar, perquè ja és l'únic que ens queda, el sentit de l'humor. No, és una dada més, que no té ninguna importància, però per a que vos feu una idea, no solament tenim el govern i a la caverna mediàtica en contra, sinó que hi ha històries realment retorçudes, maquiavèliques,
quasi sàdiques amb el col·lectiu dels treballadors, que l'única cosa que estem reivindicant són drets laborals. Torna a repetir, com diem en Gandia, no només per a nosaltres. El dia que Txelo recupera els seus drets, Manolo, jo, Emili, Sando, qui siga, Antoni, els recuperarem per al conjunt de la classe treballadora. Perquè el dia que aquest senyor es jubile o en jubile jo, que som joves però d'ací quatre dies ens tocarà, aquests drets romandran en l'empresa. I els treballadors futurs tindran drets. Jo pregaria als joves periodistes, als que esteu en la facultat, que obriu els ulls. Tots hem tingut 20 anys i 25 i és molt fàcil que el venguen una cabra coixa, però vos l'estan venent. L'única manera de que els joves periodistes, joves productors, joves guionistes, joves el que siga, tinguin drets en aquella nova ràdio televisió valenciana és que els treballadors d'ara, els que estem lluitant en el carrer, recuperem els drets, no només per a nosaltres, sinó per a tots. Obrim un torn d'intervenció. Sí, allà han demanat la paraula. Sí, darrere d'Antoni. Endavant. Bona vesprada. M'ha agradat molt sentir-vos i és la primera vegada que tinc contacte amb vosaltres com a comitè de treballadors de la televisió valenciana. Jo en tot el que heu dit estic d'acord totalment. El que passa és que em ve a la memòria el per què hem arribat ací i els errors que hem cometut. Parlo des de la Fundació de la Televisió Valenciana fins ara. Ací Txelo ha dit que ara està la televisió en mans de la presidència. A partir de la llei. Bé, pues, quan se va obrir la televisió valenciana, el model era una televisió professional, autònoma, en la qual se procurava potenciar sobretot la cultura del poble i la llengua valenciana. A partir d'un temps passa a ser de la presidència, en el PSOE, i ha sigut tot el procés després amb el PP de degradació de la televisió valenciana. Mm. Això és el que ens ha passat. Val? Ara, a part de les necessitats del treballador del comitè que sou vosaltres, jo el que procuraria és que tinguem clar què tipus de televisió volem i oferir i pelear de cara als governants de què és el que volem. Perquè si no, se n'aniran a pique els interessos dels treballadors, la televisió valenciana i tot el que puguem construir. Jo crec que hi ha que partir de què televisió volem i proposar-ho a la població, no solament els interessos dels treballadors, proposar-ho a la població i als polítics. Ahí és on tenim que unir-nos. Tenim experiència de lo que hem fet mal. Han fet mal, tots tenim la culpa. Perquè els que hem estat vinculats directament, que ens hem anat i hem tingut que guanyar-se la vida per altres parts, som responsables. I jo crec que ara és el moment d'unir esforços en aquest sentit. Moltes gràcies. No sé. Quina televisió volen crec jo? Saps? Han estat més pendents d'altres batalles entre ells, suposo que ells sabran quines són, de lleis, per exemple, el tema de lleis, hi ha altres lleis que només hi havia que complir-les. Tampoc calia fer una llei nova. Però ha sigut una forma d'allargar un procés, però plantejar-se realment quina televisió volen, jo no sé si ho ha plantejat algú. Si no tindrem la batalla perduda, perquè a nivell jurídic, a nivell de talles, a nivell sindical, jo soc sindicalista. I com veig la situació i el moment en què s'està aquí, però ens anem a quedar a soles. A nivell sindical ens anem a quedar a soles si no tenim un objectiu de projecte i de programa de televisió pública. Però hi ha molts projectes, eh? No, el comitè d'empresa té el seu projecte de televisió pública. I fer-lo públic i treballar-lo, i això és en el que hi ha que vindre. Ha anat en aquest projecte, en aquest model, però no és que no han volgut escoltar-lo. Ells estan a la seua, no? Parlaves amb ells, sí, sí, tal. De fet, en les compareixences de les Corts han anat gent molt prestigiosa i que sap molt de televisió i els han presentat models. Per exemple, va vindre el director de la Radiotelevisió Galega, que això no ho hem comentat, però que és un model molt semblant al que nosaltres proposem, no perquè estigui en mans del PP, sinó perquè és una comunitat amb una població pareguda a la nostra, que també té una llengua pròpia,
i que té un model que funciona. És un model que té una part de producció pròpia i després li dona treball a les productores. I és un sector que s'està movent moltíssim i este home, bueno, la plantilla de la televisió galega estava al voltant de les 900 i pico persones, però ens va calcular que donava al sector audiovisual, que és el que fa tota la producció, hi ha moltes sèries i moltes programes que se fan fora, al voltant de les 3.000 persones fora de... I aquest és el model que nosaltres hem proposat i el model que els experts en televisió, els experts universitaris, també exposaren a les Corts. Però bé, l'escoltaren i van a la seua, al model de 300, és a dir, al model que tenien previst fa un any, perquè és el que tenen al cap, no? És un model... model Alcira, per dir d'alguna manera, de la comunicació, un model low cost, que el venen com a low cost, però en realitat és un model car. Clar, és molt més car i després no tens una qualitat. I clar, posats a dir un nombre de treballadors, pues, en vegades de 300, clar que se pot fer tele en una persona només, la persona que firme i la resta ho dones. Però ells se queden els informatius. Aquestes 300 persones faran els informatius i la resta fas un model neoliberal que és el que volia imposar el Partit Popular i això és el que nosaltres li critiquem, no?, a este govern. Un govern progressista no pot defensar aquest model en el que qui guanya diners siguen els productors i s'obliden els drets dels treballadors. Això que ho fas al PP, bé, és la seva obligació i sabem que hem de lluitar, però que ho faci un govern que es diu progressista i que ha promès moltes coses, jo crec que no és de rebut, no? Però... Han tingut tres models molt seriosos damunt de la taula. Han tingut el model que els va, el model del comitè d'empresa. A més, hi havia proposta econòmica, hi havia un estudi econòmic, hi havia un cost. El Consell podia saber més o menys, amb més o menys exactitud, què anava a costar-li. Hi havia un compromís per part de la plantilla de fer eros parcials, això ja des del Partit Popular. Recorde, quan tu parlaves del sacrifici per al comitè, estàvem disposats a fer eros parcials, retallar-nos les jornades, etc, etc, etc. Per tal de traure endavant, ojo, per tal de traure endavant una radiotelevisió que l'han esquilmada els qui han robat, amb la visita del Papa, amb la Copa de l'Amèrica, amb tantíssimes altres coses, amb el Gürtel, etc, etc, etc. Tenien després un altre, el govern actual ja tenia proposta seriosa del comitè d'empresa, amb eixa tercera reestructuració de plantilla ajustada a llei. Però és que, a més, mireu, 1009 va impulsar, fa dos anys, ja perd la noció del temps, la creació de la MESAV, la Mesa Sectorial de l'Audiovisual Valencià, el sector més danyat de tots els sectors professionals del país. Vam estar cosa de quasi vora un any amb sessions de treball per grups especialitzats on hi havia guionistes, experts en dret en comunicació, on es van estudiar totes les legislacions en matèria de comunicació de tot Europa. I se li va lliurar un model, que a més és públic, si entreu a la pàgina de MESAV, se li va lliurar el model a el que ara és el Botànic. En aquell moment eren candidats i candidates a la Generalitat. Només havien de seguir al peu de la lletra modificant allò que no els agradara, però allí estava clar. Després tenen l'altre model, l'estudi que van fer, i em consta, llevant-se moltes hores de dormir, els experts universitaris de totes les universitats valencianes que tenen facultats de comunicació o de periodisme. Són marxistes, el Consell del Botànic. Tinc uns experts i si no m'agraden en tinc uns altres, val? Parafrasejant a Groucho Marx, però són marxistes de Groucho Marx. Val? Aleshores, vull dir, què esperen? L'única cosa que ha fet la gent, que hem intentat ajudar, que hem intentat informar, que hem intentat, en un principi pensàvem, és que no saben, anem a donar-los informació, hem entorpit el projecte que tenien clar, perquè Roures no té una ONG. Quan Roures perdona milions a la Generalitat, jo personalment em pregunto a canvi de què? A canvi de res, que és bona persona. Tots ho sabem, Roures és molt bona persona. Veritat que sí, sobretot quan parlem de drets de futbol i de milions que em deuen. Hem estat entorpint
la idea que algú ja duia en el cap, no vull saber qui, si és Mònica Oltra, si és Ximo Puig, si és algun dels seus assessors, algú, de vegades sembla que és assessor l'enemic, a jutjar pel que després es veu en el carrer, no? Si haguerem volgut, haguerem tingut televisió fa molt de temps. I vaig a contar algo que li vaig dir a una persona molt pròxima al president en setembre de l'any passat. Recordeu que Ximo Puig volia obrir-la en octubre. Val? I el problema aquell de el, triem uns quants, i vam dir no, xapusses ni una, ja n'hem viscut prou amb el Partit Popular. I quan va, semblava que anava a embarrar la cosa, jo vaig agarrar a aquesta persona, una persona molt, molt, molt pròxima al president, i li vaig dir, mira, fes-li arribar a Ximo Puig que els treballadors a través de la plataforma 1009, que és una plataforma sense ànim de lucre, una associació sense ànim de lucre, la finalitat de la qual és fer el que calga per recuperar la Ràdio Televisió Valenciana, li fem la retransmissió del 9 d'octubre de Bades. Perquè sí, per amor al país, perquè volem alçar-la, conforme vam fer en la falla Rancapins, però de debò. Només hi ha una condició, senteu-vos a parlar amb el comitè. I la ràdio i la televisió, per cert, de la ràdio no en parla ningú. I no serem país si no tenim ràdio, tinguem-ho clar. Li vaig dir, i la ràdio i la televisió estarà en funcionament a partir del 9 d'octubre. No vos, tenim els millors professionals, no me fa falta entrar. Clar, el preu era massa elevat. Era seure a parlar amb el comitè d'empresa. I no, es va quedar en no res. Dos preguntes, lo que no sé si tindreu la resposta. A veure, a tots crec que ens queda clar que el Partit Popular tancà la televisió valenciana quan va deixar de servir-li de mitjà de manipulació. Ara se trobem que el nou Consell vol fer aquesta televisió de ciència-ficció, val? I qui ens garanteix als valencians que la nova radiotelevisió valenciana serà al 100% a llengua valenciana? I és la primera pregunta. I la segona pregunta, sabeu per què no volen seure's? Estan tan ocupats com per a no seure's? I segons la llei hi ha molts òrgans de control. N'hi ha tants que a veure com es posen en... Hi ha una modificació en una esmena en la llengua, eh? Ah, sí? Sí. Ah, doncs mira, novetat. Què ha passat sense transcendència en la premsa? Perquè no té importància. Què diu? Serà íntegrament en València i la llei posava, és que de memòria sóc incapaç de citar, la llei posava quelcom com que serà íntegrament en València i s'afavoriran la resta de les llengües europees. I ara l'esmena posa algo així com, efectivament, així, i remarcant especialment la llengua de l'Estat, l'altra llengua oficial de, le, de la comunitat. Això serà el una sessió a Ciutadans. Home, clar, havien de votar en clar, companyia de Ciutadans, no Ciudadanos. I això és la concessió. Però la llei parla d'una ràdio i d'una televisió íntegrament en valencià. Després, per què no volen seure? Perquè, mira, a veure, això no ho pot dir Manolo perquè un no es tira floretes el sol, el comitè no pot, no? Queda lleig. Ara, les voltes que ha obert la boca el comitè d'empresa en eixa comissió de les Corts, els diputats feien aixina, miraven al sostre. Manolo, des de, tu des de la tarima no sé com ho veuries, però era espectacular. És més, si repasseu les sessions que estan en el canal de la Generalitat, veureu com les preguntes, algunes és que no saben ni què preguntar. Quan tu al davant tens algú carregat d'arguments, carregat d'informació veraç, carregat de sentit comú, damunt fent un exercici d'apretar-se els machos increïble, els desarmen. Seure a negociar amb el comitè d'empresa és desarmar-los. Desarmar-los, ara el que estic dient vol dir que la seva intenció no és tant una radiotelevisió pública en valencià de qualitat i plural com vés a saber què. Estem d'acord en que el que falta, efectivament, només fa falta voluntat política. Diners n'hi ha, perquè si no, no tindríem conselleries buides com pugui ser la de transparència. Per això tenim diners, per muntar una conselleria que em compte algú perquè aprofita o si algú sap exactament quina és la seva missió. Vull dir,
No sé. Jo volia afegir una cosa de lo dels diners que estàs comentant. A veure, entre aquestes dues propostes, i ho vaig a contar més que res per a donar després les dades econòmiques, i com hi havia un bloqueig, nosaltres, EGT com a demandants, encetarem unes entrevistes, tant en alguns partits del govern, fent una proposta que és molt semblant a la que després va fer el comitè, no? I era una proposta que, bueno, va vindre el nostre advocat, perquè este acord, era un acord, proposar-los un acord d'improcedència, s'havia donat en algunes altres empreses, però no vaig entrar perquè pràcticament és el mateix que la segona proposta que va fer el comitè. Però vaig anomenar els diners que costava. Nosaltres esta proposta la farem al novembre de l'any passat. I era una proposta per a posar en funcionament la ràdio i la televisió l'1 de març de 2016. Més que res per allò de dir pues que comencen les falles, després ven la Setmana Santa... Bé, calcularem una plantilla al voltant de les 800 persones per tindre més o menys, perquè eren el nombre de treballadors que nosaltres calculàvem, podien ser més o menys, però bueno, per posar una xifra. I suposava que tornaven 800 persones amb el criteri d'oposició i d'antiguitat, i la resta pues, cobraria la improcedència. Bé, això tenia un cost a 1 de març de 2016 de 500.000 euros, perquè la gent que tornava els diners. En aquests diners li pagaves a la gent que se n'anava i encara arreplegava diners la Generalitat, guanyava diners, bueno, pràcticament. 500.000 és una quantitat despreciable, és una quantitat... Això és... I dius, com no acceptes això? Com no acceptes i vols jugar-te-la a una sentència i sobretot allargar en el temps? I pot ser que si hagueren acceptat aquesta proposta en la que estaven d'acord amb la resta de companys d'altres sindicats, del comitè, ja tindríem tele. I era tan senzill com anar a l'Audiència Nacional i dir-li al senyor Xutxe, mire, hem arribat a un acord, l'acord, i això és una cosa legal, no és un acord fosc, amagat, és una cosa il·legal, no, és una cosa legal que s'ha fet en altres empreses, i de fet nosaltres teníem la prova en l'empresa Atento, que probablement la coneixereu, és arribar a un pacte d'improcedència, és a dir, jo retiro la demanda a canvi d'això, però que perquè us doneu compte del cost que significava, 500.000 euros, i no valem voler seure's a parlar. És que és un gran misteri. Bueno, els diners no són. Em diuen que si tenim alguna pregunta abans, perquè a les 9 hem de deixar... La resposta és molt subjectiva, saps? I tots se la podem imaginar, però tu tampoc no la pots dir. No, perquè demà tindrem un altre mantra en la premsa. Clar. Jo més que preguntes voldria afegir algunes coses que m'han semblat ara també... Txelo és que també forma part del comitè d'empresa. A veure, has fet la comparació de... Bueno, has dit que possiblement si entrem a treballar ara amb contractació temporal ho deixem tot enllestit per als que entren ara. I això em recorda molt per als que entraran, millor dit, perdó. Això em recorda molt quan va entrar el PP, que ens van canviar a tots, ens van posar a treballar, ens van fer ensenyar i explicar als nous xiquets que van entrar, sense despreciar a ningú, que ens van fer ensenyar a tota aquesta gent que va entrar i després van arrasar la redacció, ens van agranar i ens van apartar al punt 2. I això ho hem patit pràcticament el 80% de la redacció que hi havia en aquell moment, en l'any 97 va ser. A mi concretament em van dir, tens que ensenyar a aquesta persona i quan acabe l'estiu ja veurem. Puc estar llegint un diari en una taula sense tindre feina o no sé, i em van passar al punt 2. Les preses que es venen ara no sé per què es venen, perquè el comitè d'empresa... I les preses que es ve ara al nou govern, al govern este que tenim, no sé per què es venen, bueno, sí que sabem, perquè han baixat en les eleccions i tal. El comitè d'empresa els ha presentat diverses propostes ben estudiades, Manolo ho sap. Hem estudiat tots els termes legals perquè no caiguen i no infringisguen cap llei. Els ho hem posat mastegadet des del principi. Però jo crec que no han volgut acabar de llegir les propostes que els hem fet.
no han arribat al final. S'han quedat en algunes paraules concretes i a partir d'ahir han començat a matxacar-nos. I després, com ha dit el senyor, tots som responsables, els espectadors també, perquè també podrien haver alçat la veu i haver dit «esta tele no és la que vulguem». No directament canviar de canal, perquè aquesta tele l'estaven pagant tots els valencians. I això és el que se tenia que haver fet des d'un principi. És més, ara, per acabar de rematar, el model de Múrcia no conec ben bé, però el model d'Aragó fins i tot ha privatitzat els serveis informatius. Es fa gent que treballa per a un grup que són el Diari d'Aragó i que en els últims mesos han alçat protestes perquè tampoc estan ben mirats i ben remunerats el seu treball. Van presentar a les Corts d'Aragó protestant per les seues condicions laborals. Per cert, la tele de Múrcia té un càrrec que va passar per Ràdio 9, va ser cap de programes, Josep Ramon Lluc, que va donar, és la persona que venia del Temps, perquè el Temps era molt crític, i van passar al director del Temps a un càrrec en Ràdio 9. Ell va avalar aquella llista de 500 paraules prohibides per Amadeu Fabregat i ara dirigeix, no sé, dirigeix la tele de Múrcia o és cap de... té un càrrec. Doncs bé, és un altre dels noms que sona per a la direcció general de la novíssima Radiotelevisió Valenciana. És un dels grans experts, l'inventor del... cride vostè, arrape vostè, és a dir, del Telefem i del Tòmbola. No, del Tòmbola no, el Tòmbola era Ximo. Era Carta Blanca i cride vostè, arrape vostè. Doncs el van cridar com a expert en aquesta comissió de les Corts. Al comitè no, però a ell sí. I a Ximo també. Vull dir, ara sona com a director general. Estan dient-nos que anem acabant sí, perquè... Jo només per acabar, Toni. I en relació... Ah, espera, no, en relació a lo que ha dit Xelo i tal... No, jo per acabar, i no dic res més, jo penso que estem jugant una oportunitat única, pel que tu dius. És que si això torna a fracassar, ja s'ha acabat per sempre. S'ha acabat. Per això, ja no és qüestió dels treballadors, perquè realment els treballadors hem fet molt per aquesta empresa perquè se la creien com a empresa pública. Ara arriba l'hora de defensar els nostres drets, però hem defensat molt la televisió pública. I l'hem feta, a pesar de les crítiques, l'hem feta. Sobretot és que estem així. A Xelo la van enviar a Punt 2, a mi també em van enviar a Punt 2, i vaig estar 14 anys en un programa que es deia Medi Ambient, que ha sigut el millor programa d'eixa casa i el més premiat. I no és perquè ho diga jo, sinó perquè és així. O sigui, sabem fer televisió pública i estem jugant-se l'última oportunitat. Si desapareix això, s'ha acabat. I la societat no és conscient, saps? La societat no és conscient. I la societat és culpable també del que ha passat. Perquè l'altre dia jo ho deia en un article. Els únics que podien parar aquesta desficàcia era la societat quan anava a votar canviant el govern. Durant 18 anys no va passar. I ara passa... I ara han canviat a l'altra banda i continua callada la societat. Què passa així? O sigui, jo no ho entenc. El que he fet és un exercici de memòria i veure on hem fallat. Precisament, fallaré. Primerament, quan el PSOE passa la televisió a mans de presidència, se n'ha anat a TIC. Ara està en mans de presidència, se pot anar a TIC. Si no hi ha una proposta clara i més concret, no solament a nivell laboral, ara no està en presidència, ara n'hi ha una llei i hi ha molts òrgans de control. Momentàniament, durant un parell de mesos, fins que es tria el nou director, estarà en mans de la Secretaria Autonòmica de Comunicació. Sí. I ja sembla que hem d'anar acabant. L'última intervenció, perquè haurem d'acabar. Jo volia fer només dos comentaris il·lustratius del que estàveu comentant. El primer és sobre la bel·licositat o no dels treballadors de Radiotelevisió Valenciana. L'any 2003, quan la privatització de Zaplana, que se la volia repartir amb els seus amiguets, recorde perfectament i forma part de la meva memòria personal, l'assalt que farem al Consell d'Administració en la Gran Via, ho recordaré mentre visca, si hi ha persones que van compartir que, si me permeteu l'expressió, vos collos tenia l'assalt al Palau d'Hivern dels soviets, del Tsar Nicolás II. No? Vull dir, va ser d'una valentia impressionant com assaltarem el Consell d'Administració i com es varen dir lladres mentre passaven pel passadís a cau d'orella, a cau d'orella. I com entraren en els furgons policials custodiats per la policia, perquè anàvem a per ells.
Vull dir, si això és falta de bel·licositat, és de veres... 2003, no? Eh? 2003. 2003, crec no, que va ser. Perquè no hi ha memòria per refrescar el... Si això és falta de bel·licositat, el que sí que és cert és que sempre n'érem els mateixos i les mateixes. Sempre, i continuem, continuem. Això és cert. I després el que... no vaig entrar ja en el tema del tancament i de tot el que va passar, en fi, perquè això ja seria una altra història, però és que som, hem sigut i som i serem. O sigui, això està claríssim, està en les hemeroteques, que vull consultar, que ho consulte, i és un fet evidentíssim. Una altra qüestió, i que és la segona comentari que volia fer, és el procés malintencionat, capciós i insidiós d'estigmatització dels treballadors, que per part de determinades persones de la Unió de Periodistes, persones que en els seus llocs de treball, i jo ho sé perfectament perquè he treballat en aquests llocs de treball, són les més servils i esclaves que han parit mares, i que ara estigmatitzen perquè és allò de aneu-vos en vosaltres que volem entrar nosaltres. Una cosa vil, indigna i per desgràcia molt definitòria de l'antropologia valenciana, no? Vull dir, però que aquest procés d'estigmatització, vull dir, és una cosa... I jo crec que sovint, moltes voltes, les entrevistes que comentaves i tal, jo crec que és més la intenció del periodista que la intenció de l'entrevistat. O sigui, que en els titulars, en com se planteja l'entrevista, hi ha molta capciositat i, curiosament, ells que se proposen com els grans professionals demostren que són capciosos interessats i que avantposen els seus interessos personals davant l'ètica deontològica del periodista. Ells mateixos demostren qui són, no? I res, i ja per acabar, donar les gràcies a Esquerra Republicana que estiguin així els meus companys i a tots el 1009 i el comitè d'empresa, i que estan fent un treball de resistència extraordinari des de fa tants anys, a pesar de tantes insídies i de tants patiments i de tantes vexacions, no? I res més. Doncs bé, començàvem quasi com en un plató de televisió, acabem, falta un quart d'hora per a les 9. S'ha parlat del terme prevaricació. Sí, prevaricar és decidir allò pitjor quan eres jutge, assabentat de que allò que fas està mal fet i pot provocar un mal. Atenció, perquè el Consell ni les Corts poden dir que no saben al que s'arrisquen. És a dir, no sé si des del punt de vista judicial, però sí poden prevaricar políticament tornant a afonar el projecte d'una ràdio i una televisió públiques en València. És una llàstima que el temps no doni per a més. M'imagino que a tots ens han quedat molts dubtes claríssims. I també és una llàstima que la gent no tinguem aquest accés que tenen, per exemple, cadenes de televisió com la Sexta, a la vicepresidenta i al president, per a quan escoltem tot el que ens conten i els mantres sobre els treballadors de ràdio i televisió valenciana, poder-los dir a la cara: vostè m'està mentint. Gràcies als tres, de veres. Gràcies a tots. Thank you.